Pep Guardiola comentava en la roda de premsa després de la derrota contra el Madrid a quarts que Johan Cruyff li va dir un dia que la sort no existia. Johan Cruyff me decía que la suerte no existe. Y yo estoy bastante de acuerdo. Al final no hemos conseguido hacer gol, eso basta. Hemos hecho todo para hacerlo. Perder así duele, pero la otra vez dice, bueno, pues qué manera más cojonuda de perder. El Madrid no es va classificar per un tema de sort. La sort, com deia Pep, no existeix. Existeix la feina ben feta, la dedicació, la implicació, el treball, la confiança, creure en un mateix, perseguir un objectiu. Si es reuneixen tots aquests ingredients, s'estarà més a prop d'aconseguir el que un es proposi. Òbviament també influeix el talent i potser la causalitat. És a dir, podem pensar que un xut pot marxar per mil·límetres fora, tocar el pal o anar dintre de la porteria. Però això passa per la sort? Potser sí. O potser té relació amb l'entrenament i el treball previ, que fan que un jugador tingui un tant per cent d'efectivitat més alt i llavors més números a marcar. La posició del cos, la posició al camp... Pots tenir sort un dia, en una jugada, en una decisió arbitral, però el que t'aproparà més a l'èxit no serà la sort. Ja cap a la dreta per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, Messi, immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 increïble, no m'ho puc imaginar, no m'ho podia imaginar, no ho he vist mai això, no ho he vist mai, increïble. Gallina de piel, eh? Aquest és el famós gol de Messi contra el Getafe al Camp Nou un 18 d'abril de 2007. De fet, fa 17 anys va fer ahir. Narrat pel gran Joaquim Maria Pujal de Catalunya Ràdio, que a més és pràcticament igual que el gol que va fer Maradona contra Anglaterra l'any 1986. Messi rep la pilota de Xavi al mig del camp, allà a la banda dreta, i comença un slalom directe a porteria, driblant fins a 4 jugadors, més el porter, i marcant un gol que ha passat a la història. Les mans al cap de Samuel Eto'o, no creient el que acaba de veure, també són història. Totes aquelles jugades de Messi, aquells driblings, aquells gols, eren per efecte de la sort? Benvingudes i benvinguts al Corner, un podcast sobre el Barça i en català. El 2001 s'estrenava Intacta, una pel·lícula espanyola dirigida per Juan Carlos Fresnadillo, on té la sort com a tema central. La trama gira entorn a un home que té el poder de robar la sort dels altres a través del contacte físic. A mesura que avança la història, el protagonista es veu immers en un món subterrani on altres individus amb habilitats similars competeixen en jocs d'atzar mortals. La pel·lícula qüestiona si la sort és un fenomen aleatori o si pot ser controlada i manipulada. Si som lliures per triar el nostre camí o tot està predeterminat per forces més grans que nosaltres. Tornant a la frase de Pep Guardiola sobre la sort i traslladant-lo a la vida normal, sempre hem sentit que amb sacrifici i esforç s'aconsegueixen els objectius. I això val per qualsevol àmbit de la vida. Si tens un examen i no has estudiat, ja pots posar veles al sant de torn, que el resultat serà el que serà. Si no t'esforces per aconseguir un objectiu, segur que no l'aconseguiràs. Així que diguéssim que l'esforç no garanteix l'excel·lència, però segur que t'apropa més a l'èxit. El City va mereixer passar l'eliminatòria i tot i ser millor que el Madrid, no ho va fer. Els resultadistes ens diran que City i Barça han estat eliminats, que el joc de posició està caducat i que calen jugadors més físics i de joc directe, l'anomenat box to box. És a dir, és cert que tots els equips estan eliminats, això és inqüestionable, però va succeir de la mateixa manera? Podem estar orgullosos dels partits del Barça, de la temporada en general? Crec que la comparació entre els dos equips cau pel seu propi pes. El que podríem anomenar sort no seria més
que una conseqüència de l'esforç, de creure, d'anar-hi un altre cop, i un altre, una mica com va fer el City. I si al final no va poder ser, doncs no va ser per la sort, va ser perquè l'equip contrari també juga i va fer mèrits perquè no li fiquessin un gol. I això és l'esport, i potser l'any que ve torna a passar el mateix, o potser no, que aquí està la gràcia. Tornant al tema de la sort i repassant l'eliminatòria contra el PSG del Barça, creieu que el Barça va tenir sort a París marcant el gol de cap de Christensen, que sí al final, o els xuts als núvols de Dembélé van ser causa de la sort? O potser va ser tot plegat per un tema d'implicació, perseverància i esforç? La sort, o la mala sort, va tenir alguna cosa a veure amb el passe en profunditat d'Araujo no arribés al seu destí i propiciés el contraatac del PSG i la seva expulsió? Potser va ser la mala sort. O potser una mala decisió. Totalment assumible, perquè som humans, però una mala decisió al cap i a la fi. És qüestió de sort que Gundogan xutés al pal un xut que ens tornava a ficar a l'eliminatòria? Bueno, tornant a les paraules d'en Pep, que la sort no existeix. Quan un equip juga 120 minuts per intentar marcar 2 gols i no ho aconsegueix, no és que l'altre equip hagi tingut sort, és que l'altre equip hi creu i lluita per intentar no rebre cap gol. La sort és com una loteria, és l'atzar, és abonar-te a un recurs incontrolable i normalment si apostes acabes perdent. I ja per acabar, ho torno a repetir, i ja ho he dit en algun episodi anterior, de fet hi ha un episodi dedicat a aquest senyor, i és que trobo lamentable que com a entorn i club no haguem estat capaços de convèncer el Pep Guardiola perquè torni i ens aprofitem del seu talent. I ja per acabar, ara sí, porra per diumenge, pel Clàssic. A veure, no tinc gaire confiança ara mateix amb l'equip, però crec que som competitius. Jo crec que al final és el darrer gran partit o la darrera gran oportunitat que té l'equip de connectar-se una mica a la Lliga, no? Ens ficaríem a 5 punts. Òbviament, després serà complicat si el Madrid es deixi tants punts, no? Però bé, seria com no acabar o intentar no acabar una setmana horrible. Així que jo, com a porra, dic un 0-2, entenent que el Madrid, sí, podrà estar motivat perquè s'ha classificat per semifinals, però també arribaran patadíssims. I no sé si pot ser fins i tot una mica desconnectats, no? Perquè al final diguéssim que ells s'activen molt quan juguen la Champions, quan juguen la Lliga depèn del dia, els hi surt bé o no els hi surt bé, no? Per tant, dic un 0-2 i ja veureu, o ja veurem. Recordeu que us podeu subscriure al podcast per ser notificats sobre nous episodis de l'actualitat blaugrana i el món del Barça. I vinga, nois, sent pit i collons i visca el Barça.